Sí, Taco. Sí, qui és? Mira, sóc jo, Pepe. Resulta que ahir per l'esprà... Què va passar? Ahir per l'esprà passava jo pel bancal meu, ahir a la Marina, i vaig veure jo que això no és lo meu. I clar, dic, hòstia, ja han vingut així els romanos o lituanos i m'han furtat tota una tira de taronges, perquè el taronja està pelat, jo no vaig poder entrar perquè me n'anava al metge i estava tot pelat, claro. I jo dic, hòstia, pues seran els romanos. Resulta que ve Carrafel i em diu, no, cada Paco ahí collint tot, i diu que quan vingueres que el pagaria les taronges. Home, claro, jo vaig comprant taronges de... Tu el que vas comprant és merda a la boca que el fa olor a merda subnormal. Tu com vas comprant horts abandonats si tu no tens ninguna llicència? He sigut un pobre diablo tota la vida i ara vols comprar taronges que és subnormal de la vida i furtar-me les taronges. Escolta, ara jo pagaré, home, a 2 euros al cabàs. A 2 euros al cabàs? 1.500 arrobes que m'has furtat? Mira, vaig a portar-te els municipals i vaig a tocar-li tots els municipals a les comissions obreres perquè el tanquen a la presó, fill de la puta. Escolta, que tu, quan eres joquetet, em vas furtar a mi la motet. El teu germà m'ha furtat la motet i tu el tapaes. Com que jo furte, que estem en crisi i furte el que em dóna la gana. Mira, les taronges teues ja estan pa acá Benitachell, i de Benitachell no se n'aniran pa acá a Madrid. Au, fill de puta, se la tamaret. Ai, tira per tu, subnormal.